La sala polivalent de Vallcebre va ser l'escenari dissabte de la 9a festa de grups folk del Berguedà, una cita anual que proposen les associacions i grups de música que vetllen per potenciar la música tradicional al territori. Tot i que en alguna ocasió la festa s'ha celebrat a Berga, les últimes edicions s'han fet en aquest petit poble de muntanya que novament va quedar petit per acollir la celebració. La festa va començar a les 5 amb una cercavila pel poble que va anar a càrrec dels acordionistes del Berguedà. La desfilada va córrer per diferents carrers del municipi, engrescant a tothom a desplaçar-se fins a l'epicentre de la trobada. Ja després, la sala polivalent va acollir les actuacions de l'Esbar Caral, que va oferir una petita representació de danses i balls oblidats i altres recuperats del Berguedà. Els anfitrions, els rústics de Vallcebre, tampoc van faltar a la cita i van tocar bona part del seu repertori d'arrel tradicional amb peces com Xotis Jaume Xic, la Marxa del Vermut o la Polca d'Ours. Seguidament, Ben Aubandi i després la Berguedana de Folklore Total van amenitzar la vetllada fins ben entrada la nit. Les ganes de ballar, xalar i passar una bona estona van allargar la festa, que va ser molt participada i que ja fa pensar en l'edició de l'any vinent, quan la trobada arribarà als seus 10 anys de vida i música ininterrompuda. Les associacions del poble també van participar-hi de manera activa, organitzant la barra on s'oferia servei de bar i entrepans per a tothom.